En nom meu i dels meus companys de Junta Directiva, agraeixo la vostra presència en aquest acte de presentació del Club Esportiu Molins de Rei. L'objectiu és que aquest club esdevingui una entitat esportiva que tingui ànima pròpia i que treballi seriosament. Que els nostres esportistes i, per extensió, els nostres equips sàpiguen entendre l'esport que tant els fascina, com el que és, només un esport. Volem convertir el nostre club en un model a seguir a l'hora de formar esportistes i a persones, combinant la formació esportiva amb la transmissió de valors com són el respecte, la tolerància, la diversitat, l'esforç, el compromís i l'esportivitat. La nostra grandesa queda palesa sobretot en aquells 250 esportistes que tiren l'arrelament. Nens i nenes, nois i noies, homes i dones, que estimen l'esport que practiquen i que han triat el nostre club per fer-ne els seus colors. Tenim un potencial humà molt gran, entusiasta, entregat, lluitador. Avui és el meu darrer discurs com a president del Club Esportiu Molins de Rei. A partir de l'altre dilluns, vull una vegada més d'acord amb la meva junta directiva, cedeixo la presidència del Club Esportiu Molins de Rei al meu company de junta, el Fred Puntat. Per passar a gestionar professionalment la secció d'handbol des de les àrees d'administració, d'economia, de logística i de comunicació. I també, en un futur molt proper, crearem una comissió tècnica per anar preparant els actes i esdeveniments del 75è aniversari de la Fundació de l'Handbol Molins de Rei. I segon, us deixo amb una frase que personalment m'agradaria que la tinguéssiu tots present quan entreu a qualsevol instal·lació esportiva. A la grada, bon rotllo. A la pista, joc net. Moltes gràcies a tothom i visca el Club Esportiu Molins de Rei. Bé, jo com a objectiu em marco seguir la mateixa línia que portem des que vam fer la nova constitució de club, i és intentar que tots els nanos, nenes i jugadors del club es sentin còmodes aquí amb el nostre club i fer que l'handbol i el hockey tingui una vida de molts anys. Des de l'any passat, en aquest any que hem tornat a fer la presentació del club, hem augmentat el nombre d'esportistes. Aquest any, comptant les dues seccions, som ja 250 esportistes. Creiem que la salut és molt bona. Tenim base, parlant de l'handbol femení i masculí, totes les línies. El hockey és un esport bastant més especial i costa una mica més, però també estan fent molt bona feina. I, no sé, ara mateix la vida actual és molt sana, estem molt contents.